Venia, sens dubte Jordina va notar el patiment de Jaumet en les seues entranyes. Tenia un mal presentiment. Alguna mala cosa li passava al seu fill. Joan estava segur. L'espasa havia parlat. Joan emprengué camí amb el seu gos i el seu cavall per trobar el seu germà. En pocs dies arribà a Castalla, on explicà als ducs i a la princesa Elionor que era el germà bessó de Jaumet. Ells li contaren com havia desaparegut. L'endemà, Joan eixí a seguir les passes del seu germà cap a Onil, amb l'espasa, el gos i el cavall. Atret pel cant dels ocells, arribà a casa la bruixa.
palau tan atraient, os variats i arbes vets, donem pau en aquestre ser. Serà qui on trovare il meu estimat Jaumet. Veu tan melodiosa s'escolta din la casa, quin refillar dels ocells serà ja honest Jaumet. Aquesta veu tan estranya sembla bonica i allora adoptar il seu encant. Esperaré vigilar, no deixaré l'hospital. L'heretat és una bruixa, sí que és bruixa, i del gos treu lila allibera. Joan pegà un bot i tragué la bruixa. En caure-li la vareta de les virtuts, restà sense poder malèfic. Joan li va tallar el cap i va acabar per fi amb la maleïda. Ara sí, entrà al palau de la bruixa i veié una sala plena d'estàtues. Eren les persones que la bruixa havia encantat. Semblaven endormiscades i Joan els va començar a pegar galtades per despertar-les. Galtada que pegava, encanteri que trencava i estàtua que cobrava vida.